Diputat Albó. Sí, moltes gràcies. En fi, nosaltres el que sí que ens sembla que no... de les seves explicacions, de tot el que hem debatut, no ens sembla correcte que es demori aquest estudi. Creiem que, i per part nostra intentarem ajudar que això no tingui aquestes demores, perquè és evident que necessitem fer-lo i llavors jo ja els he comentat, el model ha de sortir d'aquest estudi i també els he explicat una pulsió, si volen, personal, que jo tindria la internalització, perquè, però és només una impressió que tinc, segur que hi ha un tant per cent molt elevat de serveis que vostès atenen, que llavors es deriven i els atenen serveis que són 100% internalitzats. Jo crec que aquí seria, si deriven als bombers, policies... Jo crec que aquí estaria segurament el barem, però bé, això estudiem-ho. Hi ha una cosa que em preocupa una mica, que és que em sembla que aquest contracte que és de 2 anys preveu pròrroga, el qual dius, per tant, estiguem atents a això, que realment sigui 2 anys per estudiar-ho i llavors per aplicar-ho, si cas, el que s'entregui. I res més, i dir que només per acabar, que jo crec que també ens hem de dir tots plegats, bueno, 2 coses, perquè s'ha comentat. És cert que el model, jo crec que va anar degenerant, però home, també hem de dir que va entrar en col·lapse quan l'empresa va fer fallida i per tant, d'alguna manera també bé, entre tots plegats també diguem-ho, que estem intentant revertir això, per tant, s'ha de també valorar moltíssim tots aquests esforços que implica això, jo crec que ens ho hem de dir també, i llavors que, per acabar, i acabo, president, que també tinguem tots molt present que cada cop aquest servei es va aprofundint, Diputat, i que cada cop es demanarà més. Molt bé, només era això.